Un dels pitjors dies viscuts a Auschwitz, una companya de barracó, l'amiga Irene, em digué: «Ànim, Polet, pensa que aquest lloc és temporal, com un hotel, un de tants per on tu estàs tan acostumada a moure't per la teua estimada França. No em digueres que treballaves de governanta? En un hotel ningú es queda a viure per sempre, tu ho saps bé. Hem de pensar que les companyes que ixen del barracó i no hi tornen no és que han estat assassinades per inconseqüents amos de l'hotel. Hem de tancar els ulls a la veritat i pensar que com qualsevol hostatjat ja han deixat l'hotel. Ja sé que és una idea absurda, però no importa si ens serveix per tirar endavant. La qüestió és camuflar la realitat per sobreviure. No hem de pensar en la mort, encara que ens envolta i sovint ens toca a la porta, com t'ha passat ara. Mira-ho així, i la percepció de la realitat et canviarà. No hem de quedar-nos amb les imatges horribles que cada dia estem veient. El que hem de fer és somiar, perquè els somnis són l'únic que no ens poden furtar.